Ja saben que quinzenalment els oferim aquest espai i que ens acompanya el Martí Guerrero, el nostre particular professor d'Esperanto, que com sempre ens porta alguns exercicis, alguns exemples per endinsar-nos en aquest idioma. Bon vesperon. Bon vesperon, Maria. Bé, avui què és el que veurem en aquest espai? Avui parlarem d'una cosa molt important com és el menjar. El menjar és una cosa que és imprescindible per la vida, doncs parlarem dels objectes que fem servir pel menjar. Sobretot si volem anar a un restaurant, saber el que s'ha de demanar. Les mínimes coses per saber... Exactament. Molt bé, doncs parlarem avui d'això, del menjar, veurem els noms d'alguns elements. Prèviament faré uns apunts de l'altre dia que em van quedar sobre uns apunts de família i llavors ja passarem a la cosa de menjar. Doncs ja ho saben, agafin llapis i paper i sobretot escoltin ben atentament el Martí Guerrero. Molt bé. Apuntarem al principi 4 noms familiars. Patro, que vol dir pare. Filo, que vol dir fill. Oncolo, que vol dir oncle. Avo, que vol dir avi. Ja sabem que els femenins els podem trobar afegint-hi ino a cada masculí. Patrino, patro és pare, patrino serà la mare, filo és fill, filino és la filla, onclo és l'oncle, onclino serà la tia, avo és l'avi, avino serà l'àvia. Llavors vam veure que així com els substantius acabaven amb o, els adjectius acaben amb a. Si jo dic patre amo, llavors converteixo el pare en a i és patre. Amo, que vol dir amo, estimació paternal. És una estimació de pare. Podríem dir patrina amo, que és estimació de mare. Si és de fill, el mateix. Poso fila amo. Fila amo és amor, estimació filial. Si és filina amo, és de filla. Onclo, oncle amo, és estimació d'oncle. Avo, ava, amo, és estimació d'avi. Amb això podem veure que amor paternal, nosaltres tenim la paraula en català, amor paternal. Si és patrina amo, amor de mare és maternal. Però fila amo és amor filial. Però no definim si és de fill o és de filla. En esperanto sí. En esperanto si dic fila amo és amor de fill. I si dic filina amo és amor de filla. O sigui que en esperanto podem precisar molt més. Oncle amo és amor d'oncle. Nosaltres no tenim en català una paraula que ens defineixi amor d'oncle. No tenim l'oncle amo, no tenim un amor d'onclenc o derivat d'oncle. Hem de dir un amor d'oncle. I el mateix un amor d'avi. Ava amo és amor d'avi, o avina amo és un amor d'àvia. Tampoc tenim una paraula que ens defineixi com patern o matern o filial. No tenim ni d'oncle ni d'avo i això. L'esperanto té aquesta facilitat per poder expressar molt més amb una sola paraula conceptes que en les nostres llengües no les tenim. Si busquem les formes verbals amb els adjectius, ens passa el mateix. Li ames
li ames patre. Així com els adjectius modificaven els substantius, deien coses dels substantius, els qualificaven, l'adverbi acaba amb e i sempre va acompanyat és amb el verb. Vol dir que li ames patre l'estima paternalment. Si li ames file, filialment, de fill, però nosaltres podem expressar oncle, que en català no tenim l'expressió aquesta, li ames oncle, amb una estimació d'un oncle o d'una tia. I el mateix és amb avo. Avo, podem posar ave, li ames ave, i de seguida comprenem que és l'estimació d'avi, cosa que amb els nostres idiomes no ho podem expressar. Més que res per explicar la facilitat que hi ha amb l'esperanto, que serveix molt per la poesia per aquests motius, perquè amb poques paraules tenim molts conceptes.